nuvolades omplen el terra a la tardor, mentre les dones esclofollen els pinyons. Per Sant Martí la pinya cau del pi. Per Sant Martí la pinya cau del pi. Arreu es veuen homes carregats amb sacs, amb colles de 50 o més, van seguint tots els pinyers. Aquest és el nostre tarannà. Els codinencs sempre un sac i ganxo hem de portar. Per Sant Martí la pinya cau del pi. Per Sant